amigues, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que si l'heu fet us quedés xulíssim. Aquesta setmana ja feia dies que tenia ganes de fer això. Una decoració d'una cistella. Per ara l'estiu és moníssim, es pot fer de diferents variacions, jo l'he fet així. Clar, cada mida i cada model serà diferent, però així teniu una idea. Vinga, comencem. Necessitarem una cistella, cinta de pom-pom. Això és una cinta de ras per fer una llaçada. I dues robes diferents que combinin. Començarem per mesurar el diàmetre de la nostra cistella, en aquest cas 1 metre. Com que medeix 1 metre, jo calculant que ha d'arrugar el doble, la tallaré la roba a 2 metres. D'amplada, com que he de fer dues llargades diferents, una la faré de 13 i l'altra de 15. Com que en aquest cas la roba és estreta, l'esquadro i tallaré dues tires de 15 centímetres fins que ens faci els 2 metres que m'ha de fer aquest volant. Penseu que jo he agafat aquests estampats que són molt romàntics, però li podeu donar un aire totalment diferent si el que agafeu són quadres bitxis, ratlletes o qualsevol altre estampat molt més modern. Repetirem l'operació esquadrant i tallant dues tires de 15 centímetres per 1 metre. En aquest cas, la meva llaçada, com veieu, és de ras. El que faré és doblegar les dues puntes i tallar-les al biaix, així, d'aquesta manera. I la meva llaçada fa 1,10 m per 22. Començarem per cosir la llaçada. El que farem serà cosir tot el voltant i no us oblideu de deixar 3 dits obert per poder-lo girar. Tallarem bé les cantonadetes i ho girarem. Jo estic acostumada a girar-ho amb una agulla de fer mitja. Veieu? Faig la meitat i en acabat faig l'altra meitat que la trec per l'obertura i així la tinc sencera girada.
Tancarem l'obertura a mà i després la planxarem. Ara que ja ho hem planxat i ens ha quedat així de perfecte, ho guardarem fins al final. Ara el que farem serà unir cada una de les nostres robes amb una costura i amb overlock. Així ens quedarà un cercle de 2 metres. Passarem l'overlock a les 4 costures que hem cosit. De les dues tires que tenim, la que és més llarga, veieu? Només en aquesta li passarem l'overlock a tot el voltant. En aquesta tira més estreta li farem una vora tot al voltant tan estreta com pugueu. Ara podem aprofitar per planxar perquè en acabat quan estarà ruat ens costarà molt més. A la tira més ampla, la que només li hem passat l'overlock, li planxarem les costures. Ara fixeu-vos bé que no m'equivoco, que el que estic fent és planxar mig centímetre doblegant cap al dret.
La raó per la que hem fet això és perquè ens anirà perfecte per polir la part interior quan cosim la tira de les boletes. Veieu? La cosirem aquí a sobre i per la banda de l'altre costat quedarà perfecta. El truc perquè us quedi directament arrissada la puntada és posar-la al màxim de llargada i les tensions apretades gairebé al màxim, fixeu-vos bé. Els dos volants van així col·locats, però hi ha dues maneres possibles d'arrissar-lo. Una seria així tota la vegada o cada una per separat, que és com jo ho faré. Ja en tenim una de feta, anem a fer l'altra. Agafeu una veta i mesureu tot el voltant perquè us quedi perfecta la mateixa amplada. Aquí cosaríem el volant.
cosireu els dos extrems i ens quedarà com un cercle. Posant costura amb costura, unirem els dos volants. Ens ajudarem d'agulles de cap perquè no se'ns mogui. Ara passeu un repunt que uneixi els dos volants. Ara que ja està tot cosit, veieu? Passarem l'overlock al canto. Cosirem el que és la cinta tot al voltant de la nostra volant. Recordeu que és la mida exacta de la nostra cistella. Com en aquest cas m'ha quedat una miqueta més gran el volant del que és la cinta, al cosir-ho m'ajudaré una mica i ho aniré arrugant amb la mà. Veieu com ho tenim ara? El que farem serà cosir-ho a mà a la cistella. Fixeu-vos bé en la direcció que ho poso, així, cap a dalt. Penseu col·locar les costures en els laterals que es veuen menys. Ajudant-vos d'agulles, subjecteu tot al voltant. Com que no tinc cap fil gruixut, el que faré és cosir amb 4 fils a la vegada, fixeu-vos bé. N'enfilo 2 i després ho doblego i ho anuso. Per tant, quedaran 4 fils cada vegada.
Aquesta és la part entretinguda. Heu de fer que coincideixi l'agulla amb el trenat i anant d'un costat cap a l'altre i que el fil sigui del mateix color perquè quedi ben dissimulat. Ja només ens faltarà fer la llaçada, col·locada a la meitat, fer una llaçada gran i xula. Veieu que xulo ens ha quedat? Ideal per l'estiu. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. Si feu la cistella, no us oblideu d'etiquetar-nos, perquè aquesta és l'última setmana i així entrareu al sorteig.